Doncs estem arribant a Sa Mesquida i allà ja ens esperen els amics de Baixavant. Ai, quines ganes de llagosta. Bon dia, Will. Bon dia. Mira què et porto. Ostres, tu. Escolta'm, quina furgoneta més xula teniu, T'agrada? Amb aquest color blau turquesa. Marida amb el mar. Sí, suggereix les platges, mira. Ostres, tu. Acabada de pescar. Això és brutal, eh? Sí. Will, i què ens faràs avui? Puja i ho veurem. Vinga. Ja sóc aquí. Benvinguda. Gràcies. Quina il·lusió. No havia estat mai a dalt d'una furgoneta. Doncs benvinguda a la Baixavant. Gràcies. És molt xula i molt divertida, ja veuràs. Vinga, jo estic aquí d'ajudant de cuina, Sí, comencem el nostre... Farem el nostre lobster roll amb aquest superbrioix. Val? Que és un brioix que us el fan per vosaltres? Ens el fan per nosaltres, un clàssic, es Jonguet, i bueno, és mantega pura, no? El torrarem una miqueta per potenciar aquests sabors i és brutal. Que bé. Tenim el nostre amic del mar, no? Que, bueno... És amiga. La nostra amiga del mar, tens tota la raó. I els nostres tòpings per fer la nostra salsa. Farem una salsa thai, val? Que em donaràs un cop de mà. Això m'ho faràs fer a mi, d'acord, molt bé. I un petit escabeig que després explicarem com l'hem fet. 2 cullerades de maionesa per una de llet de coco i per una altra de concentrat de peix. Per aquest ordre? Amb aquest ordre, sí. D'acord. Ho emulsionarem tot i després ficarem la menta i les tàperes, que ja és un producte més sòlid, val? Et aniré picant la menta, si et sembla bé. I tant. Vinga. Maonesa de Mao. Aquest concentrat de peix. Posarem un altre. Tens aquí la menta picadeta, també, val? Molt bé. Posarem les tàperes, que és un sabor molt fort. Però a mi m'agrada. A mi també m'agrada. Sí. Aquí, de fet, aquí a Menorca també n'hi ha unes que són brutals, eh? Afegim la menta i les tàperes. D'acord. I ara, amb una mateixa cullera, amb aquesta si et va bé, ho emulsiones tot, que quedi tot una salseta. Què et sembla? Em sembla genial, això té una pinta brutal. I ara anirem amb la llagosta. La nostra amiga. En aquest cas, només volem aprofitar la cua. La llagosta es pot aprofitar sencer, saps? Podem aprofitar quan... I és recomanable, fins i tot, aprofitar-ho. Sí, correcte, però nosaltres, per nostre lobster, només farem servir la part de la cua. D'acord. Reservarem el cap i les potes per fer un altre brou tipus. La caldereta, no? Que és tan famosa d'aquí, un brou. Segur que ens 1001 receptes podríem fer amb això. Hem posat 2 litres d'aigua a bullir. Aigua amb sal? Ara afegirem la sal. Per cada 2 litres d'aigua afegirem uns 20 grams de sal. Molt bé. Ho tenim més o menys aquí controlat. Tens mesurat? Sí. Tenim el nostre escabeig, no? Escabeig de pastanaga, nap, avinagrat, pebre dolç fumat, no? Superpotent. I tenim el nostre amic, el nostre brioix, que seguirem amb ell també. I ara què hem de fer? Vull que l'obris. Han passat els nostres 10 minutets. 10 minutets, potser una mica més. Sí, ja ho tenim. Ara anem a tractar-la amb carinyo, un bon ganivet que talli, i anirem fent, no? Una mica, fins que ha quedat una mica de pell. Anirem fent aquest tamany. Aquesta supersalsa que has fet. Sí, home, val? Estarà boníssima. Llavors afegirem la llagosta, val? I ho barrejarem tot. Molt bé. Afegirem un toc de sal, val? I farem, deixarem aquesta taula i voldré que el muntis tu, el lobster. M'atreveixo, m'atreveixo. Sí? Vale. Obrim per la meitat. Sí. Afegim generosos, sense por, no? Que sigui xulo, que sigui divertit. Vinga, la definitiva. Molt bé.
En retiro. Genial. Anem amb aquest escabetx, val? Donar-li aquest toc de vinagre, amb la pastanaga. Aquesta fusió, no sé si t'agrada la paraula, però una mica mediterrània, asiàtica. Rabanito en cru. I llavors acabem amb unes fulletes de menta. Va, és molt estiuenc, aquesta plat- mossegada, És un plat superdivertit. Bueno, i aquest és el lobster roll. Molt bé. Bueno, què, ens mengem aquest lobster ja o no? Pensava que no m'ho diries mai. Som-hi, doncs. Se m'ha obert la gana fa estona amb aquest aire de mar. Doncs mira quines vistes. Ai, som-hi. Bon profit. Moltes gràcies. Desitjo que t'agradi. Això ajuda, també? Sí. No m'havia menjat mai encara un lobster roll. No? No? Davant del mar, Val. I el toc de la menta m'encanta. Boníssim. Moltes gràcies. A tu.